Primer necessiteu una canyeta. Per dotear més manco a la medida que toca. S'ha d'anar llevant el que sobra. D'aquesta forma queda més manco al net. Després amb un poquet de paper per donar llevant totes les instruccions. D'aquesta manera queda tot més fi, no fa mal a la mà. Passes amb la servilleteta després agafes uns elàstics i vas fent voltes. Això, pitges i damunt So walking away, yeah, I'm